Carles Viñas és un gracienc de Barcelona, nascut al 1972. És doctor en història, especialista en subcultures, en el fenomen skinhead i en tota la connexió entre identitat, política, música i futbol. També és cantant del grup d'oi Opció K95. Avui venim a parlar amb el Carles al seu refugi, a la botiga Mai Morirem, de la Vila de Gràcia. Carles, com estàs? Molt bé. Quant de temps? Sí, no? Ens veiem sovint, s'ha de dir. Menys del que voldríem, perquè tenim agendes tots una mica tapaïdes, però sí. Però bé, avui estic entrevistant un amic, Carles Viñas, i em fa molta il·lusió. Carles Viñas, doctor en història. Doctor en història. I moltes altres coses. Sí, bueno, és una mica polifacètic, no? Sí. Un artista del Renaixement 2.0. Exacte, de fet avui no parlarem pròpiament d'història, tot i que també en parlarem, sinó que parlarem de música. Tu no ets estrictament músic, no? Estrictament no ets músic, però també et dediques a la música de vegades. Ets cantant d'Opció K95, un grup d'oi que va començar l'any 95, si no em faré la memòria. Exacte. Però a més ets estudiós, ets investigador d'aquesta tríada d'identitat, política, música, també futbol, no? I són coses que de fet surten reiteradament als teus llibres. Tens com a mínim 3 o 4 llibres que el tema musical és un dels principals eixos. Sí. I jo el que et volia preguntar, per què hi ha aquest vincle entre identitat, política i música? Per què es dona en algunes societats, si es dona a totes les cultures, i quan comença a aparèixer això en època moderna? En primer lloc hauríem de dir que la política, o com la vida, qualsevol fet social és política, no? Qualsevol cosa, qualsevol fet, qualsevol episodi, qualsevol decisió que fem com a humans és política, no? Per tant, evidentment, això és indestriable, és inherent, no? Al nostre dia a dia, a la nostra quotidianitat. Clar, jo, com soc contemporània, història contemporània, intentava buscar temes de recerca innovadors, diferents, o que realment em motivessin, no? I vaig veure que el tema de les congregacions estilístiques juvenils, la joventut, identitat juvenil, la construcció d'una identitat més enllà de les estàndards o les habituals, la joventut, era un tema que m'interessava, i vaig començar a interessar-me també a investigar sobre intentar fer una aportació acadèmica rigorosa sobre els skinheads, els seus orígens, la seva implantació, la seva evolució, les plasmacions diverses, i és un món que em va obrir diverses possibilitats, perquè qualsevol estil, juvenil en aquest cas, aleshores, ara potser ja no caldria dir juvenil perquè hi ha gent més veterana, té uns components que la configuren, i tenim per una banda la música, l'identitat, argot, forma de socialització, en el cas del futbol també, l'esport, hi ha diverses variables que articulen o vertebren una identitat juvenil, en aquest cas associada a un estil. I aquí és on vaig començar a poder abordar diversos camins investigadors, la història de l'esport, la història de la joventut, la politologia, o més concret el tema de la música associada a la joventut, que em van obrir perspectives diferents i que em van interessar. I això, aquest vincle entre identitat, política, música, en època moderna, al segle XX, quan es comença a donar? O quan es comença a fer molt evident aquest vincle entre les subcultures, una música concreta, quan i on neix això? Clar, jo crec que haurem de tirar una mica enrere, Ja a la segona meitat del XIX tenim, per exemple, després de la successió als Estats Units, que un dels elements als quals s'intenta articular una identitat nacional és justament la interpretació de l'himne dels Estats Units. Per tant, aquest vincle política, música, en aquest cas, és de la segona meitat del XIX,
Jo crec que s'accentuarà el primer terç, no?, del segle XX, aquesta Europa entre guerres, molt polaritzada, molt polititzada, amb moltes implicació de la ciutadania a nivell polític i amb molt ús de diversos aspectes culturals, entre els quals la música. Crec que és aquest període quan això s'accentua. O sigui, i això aquí a casa nostra existia? O hi ha un element similar com aquest que comentaves de l'himne? Aquí, a nivell català, aquest vincle entre la identitat, la música, la política, com apareix, com el trobem i com s'aborda? Hi ha un element, per exemple, a nivell del folclore popular, no? El mateix, la realitat dels cors de claver, no?, que és aquesta idea d'un associacionisme, no?, popular, no?, en català, no?, que doncs, molt trencador a la seva època, perquè fins llavors bona part de la cultura en català doncs, la duien a terme, no?, la burgesia, no?, catalanista o més vinculada al catalanisme en clau regionalista, no?, evidentment, però va començar a aparèixer llavors, no?, aquest catalanisme cultural i també musical, en clau musical. I obrerista, no? I obrerista, evidentment, i republicà. Clar. Sí. Sí, podríem dir que els antecedents del fenomen de tot aquest vincle entre, per exemple, la subcultura skinhead, la música, l'oi, l'esca, podem trobar les arrels dels cors claver si busquem una mica... Segurament no m'atreviria, no seria tan agosarat, no?, per afirmar-ho. Tenim titular? No, però crec que ens hem de remuntar altres antecedents més propers, no? Per exemple, doncs, el tema dels cantautors, antifranquisme, no? Clar, això podria comptar, no? Tota aquesta idea, la cançó protesta és l'antecedent primitiu de tot això que et deia o tenim algun element anterior? No, jo crec que la cançó protesta dels anys 50-60, no?, en plena dictadura franquista, és un d'aquests elements pels quals poder expressar, no?, una dissidència política amb determinats subterfugis, atès la censura al moment, no?, però que són els antecedents del que vindrà després, no?, que és expressar aquesta protesta, aquesta rebel·lia, aquesta dissidència, aquesta crítica, d'unes formes molt més obertes i més lliures, no?, perquè no estan ja concertades o pressionades per la dictadura o la censura. Molt bé. I a Catalunya tot aquest magma de subcultures, dels mods, dels skinheads, quan i com comencen a aparèixer i quina relació tenen amb la música? Què arriba primer, l'estètica? Primer arriba la música? Com va, Més enllà dels skinheads, Sí, això, també m'interessa. les primeres congressions juvenils són als anys 70. Als anys 70 per el relaxament de la censura i els controls de la dictadura, que permet, doncs, per exemple, l'arribada de ciutadans estrangers, un cert auge del turisme, no? Llavors arriben influències foranes, no? Gent que pot començar a sortir, viatjar a l'estranger, conèixer a partir de veure un reportatge o veure al carrer, no?, estètiques diferents, no? Això, i comença aquí a implementar-se, per exemple, les primeres són les contracultura hippie, no? 60-70, no? Aquí té la seva plasmació, per exemple, Canet Rock, no? L'estètica, acompanyar la música, no? Per tant, jo crec que va lligat, no? No es pot dissociar una cosa de l'altra, arriben jo crec que en paral·lel, no? Aquesta contracultura hippie, el tema de les comunes, no? Una nova manera d'entendre la societat, no? Culminarà, per exemple, les jornades, no?, llibertàries a Barcelona, al Parc de Ciutadella, bueno, tota aquesta eclosió d'un fenomen diferent, transgressor, no?, que es volia alternatiu, no?, a les formes del sistema, la dictadura. I això és l'antecedent. Després començaran a arribar, doncs, a aquestes primeres congressions més estilístiques, identitàries, no?, més britàniques, podríem dir, el punk, els mods, especialment els heavies, tota aquesta seguit de... Finals dels 70, principis dels 80... 70, principis dels 80, aquest impàs, no? Val a dir que, clar, evidentment, 10, 15, 20 anys segons d'endarreriment en la seva congressió original a Gran Bretanya, que és el principal focus, no?, d'irradiació d'aquestes cultures juvenils. I a nivell musical, quan podem parlar de les primeres bandes genuïnament catalanes que facin estils propers a l'esca, al reggae, a l'esca clàssic, a l'oi fins i tot això quan arriba i qui són els pioners de tot? Ja, això ens hem de remuntar als principis dels 80. Abans tenim gent que fa rock en català, no?, que fa cançó protesta, que fa un altre tipus de gèneres estilístics, no?, però en concret la música caribenya o la música punk, la deriva l'oi music, estem parlant de 80, principis dels 80, i les primeres bandes són, aquí en concret a Catalunya, és català, Decibelio són els pioners.
I encara, alguns d'ells encara de tant en tant toquen. I encara alguns d'ells de tant es reuneixen per fer l'aniversari o el darrer concert de comiat, que mai és el darrer concert de cada any. El darrer concert de cada any. Benvingut sigui, Ara que parlaves no, fa una estona, parlaves del rock català, de tota aquesta onada, l'independentisme català sempre ha tingut la seva banda sonora a nivell musical, no? Sempre ha tingut una estètica, sí, als 80 era Elèctrica d'Arma, als 90 era els Pets, com ho escrivim això? Jo crec que no sempre, perquè quan emergeix, que és l'independentisme d'esquerres al 68 amb la decisió del front i creació del PSAN, el 69 com a data oficial de creació, aleshores no hi ha, és més una banda musical vinculada a la cançó protesta, no? Segurament serà als 80 o 70, no? 70, l'Elèctrica d'Arma, no? Que comença a vehicular, no? Tota aquesta banda sonora, no? Un clau independentista per una banda, i després tindrem ja l'eclosió al País Basc, del rock radical basc, que serà fonamental per entendre com aquí comencen a aparèixer grups... Per mimetisme, no? Sí, per mimetisme, pel seguidisme, no? Per la basquidis, no? Aleshores, no? L'emmirallament que té perpetu aleshores, no? L'independència catalana respecte al basc, i començaran a aparèixer els primers grups, no? Que intenten emular aquestes formes totalment transgressores, diferents, inèdites aquí, vinculades a altres estils com el punk o el hardcore fins i tot. I de tota aquesta onada, què en queda? Perquè sembla que avui en dia tot el panorama mainstream català, musical català, s'ha volgut o hi ha hagut una voluntat decidida, no sé si des de la pròpia indústria o des dels propis artistes, de fer una separació molt potent en tot allò relacionat amb la política. Com a mínim tinc aquesta percepció, no sé si tu la comparteixes, no? Que hi ha tota la música més a la que sona a les radiofórmules cantada en català està absolutament separada de la política. Per què creus que es dona això? Jo crec que hi ha dues voluntats que es barregen, no? Per una banda és el relat oficial, no? Que vol cançons adulcorades que sense contingut, no? Polític, encara siguin en català, que malauradament encara el 2023 canta en català, és un posicionament tal com està el pati polític, no? Però que no tenen el pòsit que tenien cançons amb un mínim missatge com per exemple les primeres composicions dels Pets als anys 90, no? Avui en dia els grups mainstream, no? Els que veiem a televisió, les cançons que es canten a Eufòria, per exemple, així no tenen cap contingut polític ni social, no? I això el relat és clar. Per altra banda, la música alternativa fora del mainstream bascula entre no voler formar part del mainstream i per tant allunyar-se, i per tant està bé que la música de protesta es mantingui fora de l'establishment i per tant fora dels circuits oficials, i per l'altra critica que a nivell estilístic la banda sonora oficial sigui uniforme, no? I sigui el rock pop-rock, no? Adulcorat, no? Per tant, sí però no, hi ha la voluntat ens agradaria que nosaltres poder aparèixer a televisió o ràdio i que hi hagi difusió la música social i política, però a la vegada hi ha reticències sobre si això seria adequat perquè formaríem part del mainstream, llavors perdríem una part d'aquesta genuïtat i aquest valor de crítica. A nivell de l'extrema dreta, que és un món que tu coneixes molt bé, sobretot als 80, 90, primera dècada dels 2000 hi ha el fenomen de la música de rock, de dins de l'òrbita del neonazisme, que seria les sigles de Rock Against Communism. Si aquesta és la banda sonora dels neonazis, la banda sonora dels que porten fatxalego avui en dia i voten a Vox, quina seria? Tenen banda sonora també, aquesta gent? Bueno, crec que és la música més mainstream, no? Des de Julio Iglesias a Bertín Osborne, o Rocío Jurado, aquest tipus d'artistes, no? Molt més vinculat al folklore, no? Musical espanyol, no? Que no a noves generacions que cantin estils molt diferents, no? També hi ha hagut una evolució del rock neonazi, que curiosament apareix per necessitat, perquè hi ha un moment que el 85, quan començaven a aparèixer grups
de bandes cap repats neonazis, no tenen una música pròpia, no? Llavors el que fan és escoltar rock radical basc o, clar, punk, no? Que clar, el missatge no té res a veure amb els seus plantejaments polítics, per tant van necessitar de crear ells mateixos les seves bandes i crear una pròpia, una escena diferent al marge de la punk o l'alternativa, no? Per necessitat. I això a poc ha anat creixent, ha anat evolucionant, ara hi ha una multiplicitat també a nivell estilístic, tens hardcore, tens black metal, tot això clau neonazi, per tant, bueno, també han fet la seva evolució. I ara parlàvem del rock, d'aquesta música més mainstream que escolta l'extrema dreta més mainstream, però si mirem una mica els feixismes entre guerres, què escoltaven els admiradors de Mussolini, què escoltaven els admiradors de Hitler, què escoltava el pinyol franquista aquí? Tenien també un estil o uns músics predilectes? Moltes vegades jo crec que s'ha pervertit una mica Wagner, no? Amb la idea aquesta, que era no? Però més enllà del tòpic, què hi trobem? Clar, primer hem de tenir present que el context és diferent, és a dir, l'accés a la música que teníem avui en dia no és el que hi havia a la societat de l'època, no? Tampoc hi havia la disposició a nivell de temps que tenim ara, les jornades laborals eren molt més completes, diferents, més feixugues, no tothom podia accedir a la cultura, no? Per tant, la poca gent que hi podia accedir, els seus referents eren els habituals que apareixien als primers aparells reproductors de ràdio, per exemple, que la ràdio va ser un gran difusor de la música i la cultura a nivell europeu, a l'Europa entre guerres, i com deies, a nivell de compositors, clar, eren els que es reproduïen més, els més afamats, no? I és cert que en el cas alemany doncs, ja Wagner és un referent del nazisme, no? Tant per les seves obres, no? Com perquè serà doncs, abraçat, no? Per un sector que gairebé l'idolatrarà, no? Fins i tot aquí, no? A CEDADE hi havia una associació d'amics de Wagner, no? A Barcelona, a Barcelona, exacte. Els anys 60, 70... Sí, CEDADE es crea el 66 i aquest període, 60-70, doncs la gran centre, no? De difusió del wagnerisme és a Barcelona, està lligat a la CEDADE, una organització neonazi. Estem a Mai Morirem, una botiga, estudiar tatuatges, un lloc que fan moltes coses. És un dels teus refugis aquest, és un dels teus caus. De fet, el Raül, que és qui porta la botiga, és el bateria d'Opció K95. Per què ens has fet venir aquí? Per què hem quedat aquí? Bueno, això és com casa, no? Jo soc gracienc, he nascut a Vilagràcia, això és Gràcia, és la Gràcia tota la vida, una botiga que porta 25 anys de trajectòria, molt coneguda, és casa i per tant doncs, aquí hi ha música, han vingut músics, abans tenia un bar i escoltava música, sempre entres hi ha música sonant, per tant vaig entendre que era el lloc més adient per poder plantejar l'entrevista avui. I compleix la tríada, música, estètica i política. Exacte, plenament. Molt bé, Carles, un plaer, gràcies per tot i ens veiem a la propera. Fet. Salut.